L'educació emocional és un procés educatiu continu i permanent que pretén potenciar les competències bàsiques per la vida com a element essencial del desenvolupament humà. Expressar i regular les emocions és un procés difícil que requereix insistència al llarg de la vida. L'esport és una gran eina educativa i fa brotar les emocions. Per gestionar l'eufòria o la frustració, com el saber guanyar o el saber perdre, cal un aprenentatge previ. És per això que els educadors han de posar en pràctica recursos durant les sessions. L'educació emocional només es desenvoluparà a partir d'una convicció per part de les persones que l'han de posar en pràctica. Els consells esportius us acompanyem en aquesta tasca amb el programa Esport i Emocions. Us oferim formacions vivencials per conèixer i identificar millor les emocions i us proposem recursos pràctics i senzills per dur a terme durant les vostres sessions. El programa compta amb un acompanyament continu per afavorir el feedback i així poder proposar sempre recursos útils. Les famílies són una part fonamental del procés. Per això, dins el projecte d'Esport i Emocions també hi estan contemplades. Les dotarem de recursos senzills perquè puguin posar en pràctica i impulsar l'educació emocional des de casa. Adquirir competències emocionals afavoreix les relacions socials, facilita la resolució de conflictes i millora la salut física i mental. Oferim formació en educació emocional per a educadors i dinamitzadors esportius infants i les seves famílies. Inclou eines avaluatives senzilles per fer possible el control i la millora de les eines pràctiques proposades. Per més informació, visita la nostra pàgina web o contacta amb el Consell Esportiu més proper. Estarem encantats d'ajudar-te. Esport i Emocions recolza la necessitat d'aprenentatge emocional i la seva divulgació en tots els àmbits.